La fotografia era estàtica i ell la va convertir en dinàmica. A base de picats, contrapicats, de centrament del punt de simetria, efectes que donés una velocitat, que donés una realitat i que creés emocions. Va fer també molts cartells. Per exemple, hi ha uns cartells que són per les eleccions de l'any 33, per Acció Catalana Republicana, que aquests s'han conservat. I hi ha el cartell del Macià. Va ser un fotògraf trencador, no?